Si hagués descobert que l'acord havia de mutar, o m'haguessin advertit a l'inici, bé, aquí tens un acord, però en pot ser un altre, home, jo, francament, jo no m'hi hauria ficat. Ho dic així de clar. Vaja, no crec ni que el president Mas m'ho proposés i acceptés eh, arrencar la legislatura amb unes bases tan volàtils i tan febles. Ningú. Ningú sensat arribaria a un acord que aquell mateix acord pot ser eh, interpretat en sentit completament contrari al que literalment diu. Eh, nosaltres hem dit i diem ara, i ho reitero, que l'acord d'estabilitat no era un xec en blanc, que és el que ens demanava la CUP. I és veritat, tu tens un acord, però, evidentment, això no vol dir que a partir d'aquell moment tu pots engaltar el que vulguis i ells tindran l'obligació d'empassar-s'ho. No és això, perquè això no és lleial, tampoc. Això no seria respectar l'esperit de l'acord. Respectar la lletra és respectar l'esperit. L'esperit vol dir que eh, no ens entrebancarem i que aquest govern no haurà de patir entrebancs. Evidentment, si haguéssim presentat un pressupost que hagués estat radicalment contrari a la creació d'estructures d'estat, és evident que tindrien tota la legitimitat del món per tombar-lo. Quan jo parlava de la pròrroga, i crec que el president s'hi va referir també ahir en la seva intervenció, estaven dient si l'alternativa a fer uns pressupostos nous és dibuixar uns pressupostos gairebé idèntics que els que tenim ara, és evident, la pròrroga no és cap tragèdia. Però és que l'alternativa no és aquesta l'alternativa és 1.100 euros, milions més, 1.100 milions d'euros més. Per tant, no hi ha dubte, no hi ha color, hi ha una radicalitat absolutament diferent entre una cosa i l'altra. Uh, ara, insisteixo, els pressupostos s'havien de negociar, la voluntat nostra era de negociar, i així ho hem explicitat, perquè uh, tenen raó quan demanaven no volem que sigui un xec en blanc l'acord, clar que no és que hem demostrat que no, ho hem treballat, l'acord de la pobresa, els pla de pobresa vam treballar-lo, no vam donar per fet, que ja d'entrada ja ho tenim tot aprovat que, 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 que no és el, no diu el, el punt, no diu la CUP um, eh, aprovarà tot allò que li presenti el grup de Junts pel Sí. Garantirà l'estabilitat parlamentària. Però això... S'ha de guanyar.